Presentem avui la proposta de liquidació de les obres de Sant Joió. Com sabeu, Sant Joió, el polígon de Sant Joió, un polígon estratègic per a la nostra ciutat, per als sectors productius, porta paralitzat des de fa anys i va començar en el 2007. En aquesta legislatura i dins del programa de govern del pacte dels Serpis estava inclòs, efectivament, recomençar les obres de Sant Joió. S'han fet moltes accions, s'han fet accions paral·leles, com la subestació s'ha impulsat i s'ha aconseguit aquesta subestació elèctrica que era necessària per a la viabilitat del polígon. S'han construït centres de transformador que estaven per fer i que calia que no perderen la caducitat, però allò més important eren les auditories jurídica i tècnica per liquidar amb l'antic agent urbanitzador. Era una qüestió imprescindible per poder engegar el projecte. A més, també es va fer una consulta a l'òrgan jurídic consultiu de la Comunitat Valenciana per a veure si podia seguir la mateixa empresa constructora. Ens va recomanar que no i, per tant, s'havia de començar tot el procés. La primera qüestió que teníem clara era que calia fer aquesta auditoria, aquestes auditories jurídiques i tècniques, i veure què és el que realment hi havia, què havia complit l'antic agent urbanitzador i què s'havia degradat pel pas del temps. Això és l'objectiu d'aquestes auditories i ara ja tenim, i ja podem presentar-vos aquesta liquidació d'obres amb el conveni d'execució del sector Sant Joió. De tal manera, vull remarcar que és una liquidació provisional, estem a l'espera, una volta s'ha publicat, de les al·legacions de l'antic agent urbanitzador i a partir d'ahir ja es presentarà la liquidació definitiva i paral·lelament ja s'està posant en marxa aquest projecte per poder licitar-lo i començar les obres l'any que ve. Teníem clar que havien de perseguir la justícia, l'equitat i fer valdre els interessos de la ciutadania a l'hora de fer aquesta liquidació, a l'hora de fer aquesta valoració del que hi havia i del que hi ha. A més de l'auditoria tècnica, els serveis tècnics municipals han treballat exhaustivament per a tindre en compte tots els factors. Ens estem jugant els diners de tots els ciutadans i la veritat és que se ho mereixien i se ho mereixen que mirem això. En aquest sentit, també vull destacar aquesta transparència que hi ha hagut en el Departament d'Urbanisme, de tal manera que l'altra notícia important és que es presenta la liquidació i que s'aprova per unanimitat de tots els grups polítics. S'ha explicat fil per randa a tots els grups polítics de l'oposició tots els passos que s'han fet, en quin estat s'estava i els criteris que hi ha hagut per a determinar aquesta valoració en la liquidació provisional que presentem tot seguit. És un propòsit d'aquest govern que en Sant Joió anem tots de la mà. Ja sabem que han passat moltes coses, han passat molts assumptes que han provocat aquesta paralització, entre altres, però que si Sant Joió volem que siga un polígon estratègic per al nostre teixit empresarial i productiu, hem d'aprofitar l'oportunitat, anar de la mà, amb transparència i començar el més prompte, però també el més eficientment possible. Aquesta liquidació i aquesta manera d'actuar és la que seguirem al llarg de tot el procés i esperem que vagi tot bé i a finals de l'any que ve comencen ja aquestes obres d'urbanització. Unes obres d'urbanització que són imprescindibles que comencen perquè n'hi ha ja diferents inversions que volen instal·lar-se en el polígon i, per tant, s'ha d'aprofitar eixir d'esta
malaurada crisi amb tots els recursos necessaris, generant ocupació i també generant oportunitats a la nostra estructura econòmica, al nostre teixit productiu.